Necessitem resultats diferents, necessitem alternatives diferents i una mica va sortir així la jornada, vam dir doncs què millor que trobar-nos a la Facultat d'Economia en un espai amable en el que de fet compartim, això també és compartim aprenentatges, no tant venim a ensenyar res, perquè estem aquí per aprendre, això que quedi molt clar. Començo, de veritat és un assaig, no hem fet una conversa en públic mai el Xavier i jo, així que anirem fent. Que l'habitatge és un tema que està a l'agenda política és evident, vam tenir unes eleccions en les que hi hagués o no hi hagués llei d'habitatge va determinar moltes coses. És veritat que nosaltres ens dediquem, jo des de la perspectiva acadèmica i tu des de la perspectiva de la vida real, diguem-ne, i sabem perfectament que tant des de l'acadèmia com des de la vida real l'habitatge ocupa la preocupació de moltes persones i molts articles i reflexions sobre quins són els problemes. Penso que una cosa important és que mentre que quan jo començava als anys 90 estudiant temes d'habitatge la preocupació era per a aquells que realment no poden accedir a l'habitatge, ara la preocupació és molt més generalitzada perquè hi ha molta més gent que no pot accedir a l'habitatge. Aquesta idea de l'emergència i de la urgència del problema habitacional, estem passant al dia a dia del problema habitacional de moltes famílies que no necessàriament són famílies vulnerables, són simplement famílies que la hipoteca o que el lloguer els hi representa un percentatge molt elevat. Hem escrit, hem parlat, hem considerat moltes vegades que l'habitatge de lloguer, durant molts anys, i el tenim molt delicat, l'habitatge de lloguer, perquè és petit, havia fet d'habitatge social, perquè com que de fet d'habitatge social en tenim tan poc, l'habitatge de lloguer havia, diguem-ne, complementat les funcions de l'habitatge social acollint aquelles persones que no podien accedir, òbviament, al mercat de propietat, ni tampoc a l'habitatge social perquè no n'hi havia. La situació actualment, com deia molt bé la Carme, és que l'habitatge de lloguer avui tampoc es planteja com una alternativa que complementi a l'habitatge social, perquè l'habitatge de lloguer també és molt car. Aquí passem al tema del finançament. Xavier, vols agafar per què ens preocupa això del finançament? El finançament, sobretot ens preocupa els que deies tu la pràctica, i aquí en som uns quants o quantes. Ens preocupa perquè durant molts anys, des que va començar la crisi el 2008-2009, no vam produir pràcticament habitatge. És a dir, ara hem començat a produir de nou. Per què? Perquè hi havia ajuts, perquè hi ha hagut finançament. I a més, diria que hem perdut una gran oportunitat perquè havia hagut un finançament molt bo, els tipus zero, però com que no hi havia les bases, projectes sí que n'hi havia, i demanda també n'hi havia. El que no hi havia eren ajuts, és a dir, hi havia la sequera de l'administració pública que entre que s'hi posa, ho entén, pot, no ho havia fet. Llavors, quan s'hi ha posat, i ara tenim ajuts, sort que en aquest cas l'ICF s'hi ha posat juntament amb l'agència, tenim un finançament, però té un finançament limitat, i això també el propi ICF ens ho ha dit, no per res, però simplement que és limitat. Per tant, d'alguna manera, si volem afrontar els reptes, que són molts, quan deies que l'habitatge segueix sent un tema rellevant de l'agenda, precisament abans de la crisi o just a la crisi hi havia moviments molt potents a UB de Vivienda i hi havia l'opinió pública, habitatge estava dalt de tot de les preocupacions. Ara, ahir ho estava mirant, encara habitatge no és la principal preocupació, està el sisè, la sisena, però s'ha doblat en un any. Per tant, ja ens està indicant, i a més a l'agenda pública ja hi és a dir, la llei d'habitatge, tot el tema de la pujada de lloguers, per tant està a l'agenda, com deies, a les eleccions, ja és un tema rellevant. Per tant, el tema del finançament no és l'únic, perquè hi ha el tema del sòl, però és rellevant o importantíssim. Per tant, si no hi ha finançament, a més, amb una indústria, amb una activitat que és intensiu amb necessitat d'habitatge, perquè construir o rehabilitar val molts diners,
i amb una unitat estàs gastant molts diners, per tant és imprescindible el finançament. Per tant, ja ho deia la Carme, és un tema que d'alguna manera necessitem trobar alguns sistemes estables i aquí veurem la part més pública però també la part privada, però hem de trobar estructures d'alguna manera que es puguin també trobar per crear aquest sistema que a més jo que no soc tan expert en promoció i aquí n'hi haurà altres que ho podran explicar, jo no entenc com una producció d'habitatge sigui tan inestable, no té sentit, és una indústria que necessitem que sigui estable amb el temps. Estabilitat en el temps, evidentment. Com passa a molts països d'Europa, que és una producció constant i això ho hem parlat regular. Correcte, amb companys d'altres països, del Regne Unit, d'Irlanda, i no entenen, diu, com ho feu vosaltres? Perquè el que expliques és impossible, no? Sí, de fet, una mica, per també acabar la diapositiva, és veritat que a més ens preocupa que els recursos públics cada vegada són més limitats i que sabem que hi ha voluntat, però no és suficient. I d'alguna manera necessitem aquestes alternatives que poden venir per sumar més actors en el que seria la provisió de finançament o, i d'això espero que en parlem a la segona taula sobretot, o simplement models alternatius que vagin una mica més enllà del que seria el finançament públic de promocions d'habitatge social. De fet, i li agraeixo a l'Alfons perquè està aquí, perquè quan vam tenir una prèvia per preparar la jornada, l'Alfons va dir però aquí hem de començar a aclarir un tema de conceptes, i de fet en parlarem després, un tema de conceptes, perquè efectivament, de fet amb el Xavier ja volíem deixar-ho una mica així, no volíem encasillar la jornada amb habitatge social i vam dir, posem, si us heu fixat, que els explicava els de la taula, que és una cosa d'habitatge socialment desitjable, no? Habitatge assequible, socialment desitjable. No és que tinguem ganes, el Xavier i jo, que ens diguin mira, aquests s'han inventat un nou terme. No és això, però sí que entenem que la problemàtica és tan gran i va, diguem-ne, molt més enllà, no només per el que és estrictament el que coneixem tots del que és habitatge social, sinó que també va a altres tipus de promocions que van adreçades a això que comentàvem al principi, que és aquest col·lectiu que no és estrictament el que estem acostumats a servir, que és l'estrictament vulnerable, etc., sinó que és un col·lectiu que té moltes també dificultats en el que seria l'accés a l'habitatge. De fet, com a bona no ho sé, però com a economista que soc, sempre penso que és interessant veure les coses des de la perspectiva de l'oferta i la demanda, i jo crec que és molt interessant, i aquí tenim un exemple, no, Xavier, que abans quan parlàvem del que era la producció d'habitatge social, sempre pensàvem d'agències públiques, no? Pensàvem d'això, la irrupció del tercer sector. Des de quan esteu al tercer sector implicats de manera reconeguda, diguem-ne, en el que seria la promoció d'habitatge? Bueno, n'hi ha... El que passa és que algunes són molt històriques, ja ho sé. Clar, potser no és conegut, però hi ha fundacions que porten 40 anys. El que sí que és cert, i això també ho vam estar analitzant, que amb les diferents situacions de crisi o de necessitats han anat apareixent com diferents fundacions, no? Això és veritat. Llavors, ho vam analitzar, O sigui, un dia mirant, i ostres, per exemple, als 80, després del 2007, per exemple, al 92, van anar sortint, no? Ara jo crec que les fundacions, i jo crec que Cohabita, que és molt rellevant, ens hem d'alguna manera reconegut i volem que se'n reconeixi el paper perquè tenim molta capacitat i voluntat. I no només aquí a Catalunya, perquè aquí a Catalunya diríem que seria l'ecosistema on està més estabilitzat, o sigui que hi ha una tradició, però que després hi ha els companys de Provivienda, també s'està creant una plataforma que es diu Avives, d'alguna manera posar sobre la taula el paper del tercer sector que complementa, que d'alguna manera dona més força perquè les entitats ens endeutem, per tant aconseguim recursos que l'administració no cal que els posi. I a més, un tema molt rellevant, i no se'n parla, encara que a vegades se'n parla, però en el debat no se'n parla, encara que en les converses sí que se'n parla, és el tema de la gestió. El tema de la gestió és un tema molt complicat, de la gestió de l'habitatge de lloguer social, i ens interessa a tots
que vagi molt bé. No volem que aquest sector estigui estigmatitzat socialment. Per tant, les fundacions hem demostrat i demostrem que fem una molt bona gestió, per tant això també pot ajudar a l'administració a dir, ostres, no només no ho faig, no només no inverteixo o inverteixo una part, sinó que a més no ho gestiono, però la funció i el destí i el propòsit és exactament el mateix. Per tant, aquest valor, en aquest cas de les fundacions, però jo ho ampliaria també amb cooperatives, per exemple, que aquí vindrà el sostre cívic o associacions, crec que és molt rellevant en aquest àmbit. Molt important. De fet, fa molts anys que dèiem ens cal una professionalització del sector. Això s'ha dit durant molt de temps. Cal que tinguem bons professionals en el que seria la gestió del parc. I penso que el tercer sector ofereix una alternativa claríssima. I després un altre tema, que ja ho hem explicat molt, però és que hi ha països, per exemple, el país d'Europa que té més habitatge de lloguer social, que té més del 30%, el 100% està a Països Baixos. Està gestionat per entitats socials. Les associacions? El Housing Association al Regne Unit. Encara que aquests països, ahir també llegia, a Països Baixos té un problema molt greu ara d'habitatge. És a dir, també a vegades nosaltres ens fustiguem que estem molt malament, però ara a Europa el problema de l'habitatge és general. I això que també ho parlem amb altres companys d'altres països, també hi ha aliances que s'estan creant i nosaltres també estem participant de buscar també mecanismes de finançament. Per tant, d'alguna manera, jo crec que també hem de buscar aliances fora del país perquè els sistemes de finançament, i a la segona taula tenim un exemple, a Europa també hi ha recursos. Per tant, hem de buscar l'alternativa. Correcte. Efectivament. De fet, clar, no només és parlar en positiu, de dir, quan parlem del mercat de lloguer, fonamentalment el mercat de lloguer social, sabem que, això que us deia de l'oferta i la demanda, també sabem que des de la perspectiva de l'oferta apareixen també nous actors que no són tan bons pel sector, diguem-ne, que són realment predadors, que dificulten que el parc d'habitatge sigui el que sigui i que es converteixi en un parc que no sigui socialment desitjable. No voldria extendre'm aquí, perquè jo vaig controlant el temps. Sí que és veritat, i penso que és un tema interessant, perquè sortirà, estic segura, que aquí sou molts, entre altres coses, perquè el sector està molt atomitzat. Una de les coses que passa en el que seria la provisió del tercer sector en termes d'habitatge social és que són petites organitzacions. I jo crec que tu has mencionat Avives, Cohabitat. Jo penso que un exercici, per això us parlava, per això aquí posem aquesta idea de la dimensió i la capacitat dels productors d'habitatge social. No és només pensar en termes d'aquella petita associació, sinó pensar en termes més amplis, d'aquestes aliances que, de fet, aquí, a la següent diapositiva, en parlem, la importància. De fet, la preocupació ha estat durant molts anys, de fet, escoltava una presentació que deien que World Habitat i les Nacions Unides estaven des de feia 35 anys buscant alternatives al finançament de l'habitatge social, perquè no és tan senzill, no és tan simple, això penso que és important assenyalar-ho, però també és veritat, i això relacionat amb el que tu deies, quan tu estudies com apareixen les associacions o les fundacions o el que sigui sense ànim de lucre per produir habitatge social, és veritat que les reflexions que apareixen en les grans institucions o aquesta recerca, ara mateix estem en un moment que tothom fa això, i l'informe de la nova inversió d'impacto en vivienda. Hi ha molts informes d'aquests i penso que és una mica la idea i la preocupació, perquè és una preocupació real, com diu el Xavi, als Països Baixos, que tenen, diguem-ne, un sector molt professional, molt tradicional. Les Housing Associations ara mateix es troben en que estan, diguem-ne, matant amb moltes de les Housing Associations a través del que seria el sistema impositiu, curiosament. Molts només es poden quedar les grans i només es poden quedar aquelles que d'alguna manera seran capaces de gestionar grans volums en el parc. Per tant, sembla que això de les aliances és una cosa interessant. I també sembla que no són aliances només en el que seria el tercer sector o la provisió d'habitatge, sinó que són aliances mixtes. És aquesta idea del partenariat entre el públic i el privat que
suposo que en parlarem, m'imagino, de què pot fer el sector públic, com pot ajudar el sector públic quan pensem, sabem que pot ajudar de moltes maneres, però quan pensem en termes de finançament, estrictament. No sé, Xavier, quan, per exemple, aquí poso el tema de la banca pública, i sabem que n'hi ha a l'Institut Català de Finances, a l'ICO és igual, hi ha diners a la disposició, sabem que hi ha diners, molts diners que estan venint d'Europa, i també és veritat que necessitem d'intermediaris que canalitzin aquests diners. Què diries tu al respecte d'això? Bueno, mira, ahir precisament vam estar a Madrid amb una companya, amb la Lourdes, amb una sessió d'inversió d'impacte. Això és un aspecte que s'està movent molt, potser en l'àmbit d'habitatge és poc conegut, però d'inversió d'impacte hi ha molts diners. Per exemple, ara es constitueix un fons espanyol, que hi ha 400 milions d'euros per inversió d'impacte i s'està intentant que una part d'aquests diners siguin per habitatge. O hi ha el Fons Europeu d'Inversions, que seria com una altra pota diferent del Banc Europeu d'Inversions, que també una de les polítiques o de les prioritats és l'habitatge, perquè, repeteixo, l'habitatge és un problema a tota Europa. Quan parlava de Països Baixos, ahir es va tancar el govern on estarà com a principal partit un partit d'extrema dreta, i estava llegint que un dels principals temes a l'agenda pública és el tema de l'habitatge, perquè hi ha un tema de la immigració, els refugiats, a Irlanda va passar exactament el mateix. Per tant, són situacions que aquí a vegades veiem lluny, però també estan aquí. Per tant, el tema de la finançament, i ho veurem a la segona taula, sobretot és el concepte d'hibridació, és a dir, que no només és finançar d'una manera o d'una altra, evidentment es pot fer d'una manera o d'una altra, però també es pot fer de forma mixta. I això fa que sigui més potent, perquè estem multiplicant les inversions. El que passa és que això és un tema molt nou, les estructures, portem una cultura, i les dinàmiques, els protocols, els filtres, etcètera, però cal ser molt innovador i creatiu perquè el repte ens ho exigeix. Per tant, aquí, i per exemple, la Maria Sigüenza, del CEP, del Banc de Desenvolupament del Consell d'Europa, ens explicarà algun exemple d'aquesta hibridació i fins i tot bancs entrant al capital de projectes. I això jo crec que és un tema que cal reflexionar, perquè són inversions no a fons perdut, no un préstec, vull dir que ja s'ha d'innovar i ara hi ha elements per poder-ho treballar i crec que és molt rellevant que aquí ho comencem a posar sobre la taula. Sí, aprofitem i passem a la diapositiva una mica per clarificar, perquè sabem que molts de vosaltres esteu aquí, us interessa molt la temàtica, però anirem clarificant, sempre un ha de començar parlant de conceptes, però sí que volíem explicar, i de fet això ve d'una antiga presentació que fan des d'ESADE per explicar què és exactament això de la inversió d'impacte. Inversió d'impacte n'hi ha en molts camps. De fet, el tema de l'habitatge no és precisament el més habitual en el que és la inversió d'impacte. Què és inversió d'impacte? Doncs diguem-ne que històricament hem tingut com aquests dos models. D'una banda tindríem això de la filantropia, que és, doncs jo dono diners perquè soc bo i segurament tindré desgravacions fiscals, però això no entrarem, però soc bo, ajudo el que ho necessita i doncs aquí tindríem un determinat model i després tindríem el que seria el model tradicional o el model més clàssic dels mercats financers tradicionals. Diguem-ne, el mercat tradicional també s'està abordant des del que seria la banca ètica, per exemple, o altres programes dintre de la banca tradicional. De fet, quan parlem d'inversió d'impacte, estem barrejant tres coses. Una que seria pròpia del mercat financer tradicional, que és el retorn. Tu tens uns diners, els inverteixes i esperes una rendibilitat. El risc, que sabem que és inversament proporcional al retorn. Com més risc hi ha, més possibilitats de guanyar tens. Com menys risc, més clara és, o més baixa és la rendibilitat. I l'impacte. Aquestes tres coses són el que d'alguna manera està la inversió d'impacte posant conjuntament. No sé si val la pena passar a la següent diapositiva perquè ens queden 5 minuts. De fet,
aquesta idea de l'alternativa, que és el que d'alguna forma nosaltres volem explorar en la jornada d'avui, partint del que tenim i pensant en el que podem tenir, sabem que quan nosaltres, quan en Xavier i jo ens plantejàvem això de la jornada, dèiem, volem parlar d'inversions que estiguin alineades amb principis de sostenibilitat i d'equitat. Sabem que perquè sigui interessant per un inversor ha d'haver-hi un retorn. Hi ha gent, i no miro l'Ajuntament, però l'Ajuntament parla moltes vegades de que sigui raonablement rendible, que això també té la seva curiositat, perquè què és el que definim o què és el que considerem com a raonablement rendible. Augmenta el parc d'habitatge. No sé si aquí, Xavier, tu voldries afegir alguna cosa amb això del tema de per què, quan estem parlant de mesures alternatives de finançament, això ens està augmentant el parc d'habitatge i, per tant, ens està repercutint a tot el sistema d'habitatge. És evident, perquè si aconseguim més inversió, més recursos, podrem fer més. Per tant, d'alguna manera aquí, el que deia abans, el que necessitem és que hi hagi més fons, més recursos per fer més. Llavors, d'alguna manera també aquí és molt important, no només amb el tema del finançament, és a dir, d'aquesta aportació diversa, sinó el paper de l'administració com proveïdor, per exemple, de sòl, proveïdor de garanties, l'estabilitat, que això no és un tema de gestors, però és importantíssim, perquè no podem estar en aquesta situació ara mateix que no sabem mai què passarà. Si hi ha eleccions, necessitem una política d'habitatge, un pacte, on hi hagi una estabilitat de la previsió, perquè, com dèiem, això són inversions, tant pels privats, pels públics, per les entitats, a llarg termini. Per tant, si realment hem d'augmentar el parc, necessitem una estabilitat, tant amb normativa com dels sistemes de proviment dels ajuts o de les garanties. Per tant, jo crec que aquest també és un tema molt rellevant, perquè si no, no entrarà ningú, és a dir, els fons, ni els gestors, ni ningú, és a dir, fins i tot les fundacions. Si tenim molts riscos, no podrem entrar. Per tant, aquest és un tema, jo crec que molt rellevant, que cal que hi hagi algun tipus de... que quedi fora de la discussió política i que si hi ha eleccions, molt bé, però que estigui el tema estabilitzat, perquè és que si no estem on estem. Has dit una cosa molt que a mi m'agrada, és la idea de pacte, i la idea de pacte quan tu tens que les institucions públiques, que són les que estan sotmeses a eleccions, estan acordant amb altres institucions que no depenen del que és el cicle polític, i es genera aquest pacte que d'alguna forma garanteix l'estabilitat, no hi ha aquesta dependència tan elevada del que podria ser el canvi en el color polític o en les regles de joc. Hi ha prou canvis ja en el que serien els mercats financers, no és el mateix tenir un tipus d'interès del 0% o un tipus d'interès que està al 5, al 6 i que no baixa. Això, diguem-ne, ja no es pot controlar perquè està fora, però sí que el que sí que es pot controlar d'alguna manera és aquesta cohesió entre el que serien les línies estratègiques d'un pacte per l'habitatge, un pacte que s'ha dit moltes vegades, ara estem, diguem-ne, enfocant això des del que seria la perspectiva del finançament. Per acabar, nosaltres tenim moltes preguntes, no, Xavier? Podríem fer més encara. Podríem fer més encara. De fet, les tinc jo aquí, però no les teníeu vosaltres. Aquí tenim moltes de les preguntes que ens hem fet el Xavier i jo parlant per telèfon, perquè, de fet, em sembla que és la segona vegada que ens veiem, que ens trobem, sí o no, Xavier? Sí, que ens coneixem mútuament. Sí, d'aquesta manera, així més. Però ha estat molt intensa. La relació per telèfon ha estat molt intensa. I aquestes són algunes de les coses que nosaltres volíem comentar i compartir amb vosaltres i que pensem que poden il·luminar d'alguna forma les dues taules que tindrem de discussió avui. Això amb el que acabàvem abans, aquesta idea de que si aquest finançament alternatiu funciona, engrandirà el parc, en termes de producció, és a dir, estem parlant i pensant en termes de nova producció d'habitatge, com pensem en termes de renovació de l'habitatge, que també sabem que és un tema importantíssim en determinats barris, en determinades zones, això és una idea. Això de l'equilibri, que això ens preocupa tant a Xavier com a mi, com a molts inversors, diguem-ne, com aconsegueixes un equilibri
entre el que és retorn, diguem-ne, raonable, no?, de l'inversor que posa els diners i això que estem dient que és necessari, que és l'impacte, en el nostre cas seria l'impacte social en l'habitatge. Una cosa que ens encurioseix i és saber quins són els inversors que estan interessats en fer inversió d'impacte, quins són, és a dir, per exemple, als Estats Units saben perfectament, com diuen, qui són els key players, no?, qui són els que realment tallen el bacallà en termes d'inversió d'impacte. Qui són aquí els que poden fer inversió d'impacte? Qui són els que tenen els diners i poden participar? El Xavier insisteix molt en la idea de l'estabilitat i la regularitat. El tema dels terminis, per tant, el Keynes deia sempre que en el llarg termini tots morts, però bueno, en el mig termini i en el curt termini és on passen les coses, no?, i és on hem de garantir aquesta estabilitat. Aquí, per exemple, amb l'habitatge no l'hem considerat, o almenys jo no ho he identificat, és el tema de considerar una infraestructura. És a dir, sí que quan hi ha inversions per fer una autopista, per fer un embassament, una central nuclear, un hospital, estem parlant d'equipaments, no? Per mi, almenys, l'habitatge hauria de ser un equipament públic, en aquest cas amb un ús privat, social, però és una infraestructura pública necessària, imprescindible per al funcionament del sistema. Per tant, hem de canviar la mirada del finançament de l'habitatge com un finançament d'una infraestructura i, per tant, això ja existeix, vull dir que no és un invent meu, això existeix fa molts anys, dècades. I això s'alinea perfectament amb el tema del dret a l'habitatge, entenent-lo com a infraestructura, igual que fas un hospital per garantir la salut, fas i la infraestructura, el finançament de l'estructura té estabilitat, és previsible i, com deia Keynes, ho gestionaran altres que vindran i seguiran gestionant allà aquella infraestructura, no? Ai, que bé. Bueno, ja per acabar una mica, perquè ens estem... No, estem bé, estem on time. Però sí que, per exemple, una de les coses que ha sorgit és de quina manera, quins són els canals que podem utilitzar perquè aquesta inversió d'impacte s'adreci a aquells que la necessiten, no? És a dir, com poden les fundacions, com Habitat 3 o com Sostre Cívic, no sé, en tenim tantes aquí, però com poden aquestes... Quin seria el mecanisme que facilitaria l'accés, el canal, que facilitaria l'accés a aquesta inversió d'impacte. Una cosa que hem comentat, i això suposo, Xavi, que tu acabes, però simplement apuntar, que penso que ho hem comentat, hi ha exemples a Irlanda, per exemple, de com el sector públic pot trobar-se com a intermediari entre l'inversor i el destí de la inversió, i això és molt interessant. I penso que és una de les preguntes o un dels temes cabdals, de com s'articula aquesta combinació entre públic i privat. Bueno, no, és que el paper del públic és imprescindible, ja ho estem dient. Per tant, l'únic que és que el públic s'obri més a entendre que el privat també pot tenir o és necessari que intervingui. I llavors aquí s'han de trencar les desconfiances mútues, perquè hi ha un desconeixement molt elevat. Ahir, com dic, estàvem en aquesta jornada, hi ha un desconeixement i desconfiança entre el social i l'inversor, però també entre el públic i l'inversor, hi ha preconcepcions. Hem de trobar aquests socis, i els socis són tots, que ens sentim en relacions de confiança. Evidentment, hi ha actors que no entraran, ni interessa que entrin, però hi ha altres actors que crec que són molt rellevants. Per tant, jo crec que també les situacions ens obliga a aquestes oportunitats a identificar-les i a crear-les. Però, clar, tenim una certa pressa, per tant, no podem donar masses voltes. Per tant, aquí, d'alguna manera, aquesta sessió o aquesta jornada és com una continuació d'una altra que vam organitzar des d'Habitat 3 en el Festival d'Habitatge Social que es va fer aquí a Barcelona, que vam posar uns exemples d'inversió d'impacte. I també en un any, pràcticament un any, ha evolucionat en positiu, pensem, encara que no es noti gaire perquè han passat més coses. Per tant, esperem que aquesta jornada també ajudi a, primer, a la primera taula veurem les dificultats i veure com podem també aprofundir en el finançament més tradicional, però l'altre és com els nous models poden també complementar el tradicional
És a dir, no és una alternativa, o sigui, de fet, la paraula alternativa jo no la considero, sinó simplement és complementarietat i enriquiment i multiplicació. Sobretot hauríem de parlar de l'aliança multiplica, no suma. Per tant, ens dona molta més potència.